Ferran han encarregat que us doni la benvinguda. I ho faig molt content, perquè sabeu, jo l'any passat estava aquí baix i m'ho vaig passar genial. Una mica de nervis al principi, que passen tan bon punt, comences a cantar. Però amb moltes ganes de pujar a l'escenari. No ho havia fet mai i mola! I encara mola més fer-ho amb músics que toquen superbé al teu costat. Però com hem vingut a cantar... Prou de xeròmica! Avui, el més important és que ens ho passem molt bé. Tothom a punt? Comencem cantant en colors! Aquesta cançó. A que no sabeu quin és el meu color preferit? A la clica, la nostra colla, l'Aran i jo som els defensors del color verd. També em diuen que sempre tinc un somriure als llavis. De fet, la meva àvia diu que fins i tot els meus ulls somriuen. Potser és perquè m'encanta la música. Em passo el dia cantant i ballant, perquè ballar és el que més s'acosta a volar. I ja sabeu, no cal anar a per començar a volar. Una espurna de llum que està esperant el seu cos mentre il·lumina tot que mira.
la capitana de la clica, o això diuen. M'encanta fer esport, i encara més si és a l'aire lliure i a prop de l'aigua. Per això el meu color preferit és el blau. A vosaltres no? Ah, i m'enamoro de tots els animalons i bestioles que em trobo allà on vaig. O sigui, que ja sabeu, entre totes hem de cuidar aquest món blau, verd i de mil colors que tant ens agrada. I penseu sempre que els petits canvis que fem al món poden canviar. Isatu. Els pares van triar aquest nom perquè Isatu, a la seva llengua, vol dir viva, i és ben veritat. Soc molt espavilada i no paro mai. La gent de la clica sovint em diu que no em poden seguir el ritme. La cançó que farem ara parla del món en què vivim, de la igualtat, tot i les diferències, del respecte, de voler saber com se sent la persona que tens al costat. I és que el món és tan bonic i tan divers que veure'l amb plenitud i respecte ens pot fer molt feliços. Com és mirar-me, com esperar-me,
jo em sento ben viva i a casa meva tothom fa les feines, per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. Els que juguem al futbol, sóc jo la capitana, i quan et marqui un gol, veuràs que la terra no és plana. No és teu, no és seu, perquè no ho deixem clar, aquest cos és el meu, jo trio qui el pot tocar. No és seu, no és teu ni de cap altra persona, només puc decidir jo, per tant, qui la carona. I és per això que avui t'explico que en el tema del contacte millor ens ho prenem en tacte, i així no caldrà fer un mico, tant que el pico que et replico. Avui s'ha acabat fer el mascle, avui toca fer un nou pas, clar. T'ho comunico, ei, t'ho comunico. Superbé, ho estem fent, eh? Us esteu passant bé? Sí! Perfecte. Estic veient alguns de vosaltres, algunes de vosaltres, que us animeu a ballar. Està perfecte, eh? Els altres, vinga, despertem-nos, no passa res. Estem aquí a gaudir el màxim que puguem. Seguim amb Jo vull jugar. Hola a tothom, jo sóc en Maxim. Jo us presentaré una cançó que parla del que més ens agrada del món. De jugar a casa, al pati, a la plaça, on sigui i a l'hora que sigui. Jugues el millor que hi ha. A vegades jugo sol, però m'agrada molt més jugar amb les meves amigues i els meus amics de la clica. No sé per què els grans sou tan pesats. Fes això, fes allò, que aplastes, que no ho enteneu. El que jo vull és jugar!
sempre em diu que sóc molt dolça. Què? No. Què dius? Dolça, tu? Apa! No els hi feu cas, aquests pocasotes. Són la meva clica. La clica què? Com? No sabeu què és una clica? Una clica és una colla d'amics i amigues inseparables que tu has triat i amb qui ho pots compartir tot. La meva clica són en Roc, la Xui, l'Aran, la Lola, en Massim, l'Aissa, tu, en Tomàs i la Ril. Ah, i la Neu. És la gossa del Roc i també és de la nostra clica. Aquesta és la meva clica. Aquests són els meus amics, perquè els amics els trio jo. M'acompanya gairebé sempre. A l'escola no, tot i que jo ho vaig intentar. És molt bona gossa. I de vegades, quan amb la clica estem a punt de ficar-nos en un embolic, ella ens mira i ens fa posar seny. Ens fem molta companyia i fa que no em senti mai sol. Si algú
sóc la Lola. Uf, sort que no he sortit sola a cantar. Quina vergonya. Quan estàvem a classe aprenent les cançons, no me'n feia tanta perquè ningú em mirava. Però la vergonya de seguida em passa, perquè jo de seguida em despisto i em poso a somiar, com si un núvol de pensaments s'enlairés cap al cel. Ja sé on soc, soc aquí, ja he tornat. Un viatge inesperat. Era un cavaller, un vent mariner, una aventurera que volia ser la reina del cel. Viatjant pels estels i baixant la mà, salvant-se pels pels. De nubes ferotges que llençava llars, que ens esquivaven fent-se els gegants. Nadaven balenes, ballaven sirenes. Aquí no hi ha flors ni fent, sí. Viu el somni com la realitat, com una aventura viscura de veritat. Viu el somni com la realitat, amb una fantasia que sento molt feliç de tenir amigues i amics a qui els agrada com sóc. Sabeu per què? Doncs perquè tots nosaltres som diferents. Ens agraden coses molt diverses. No sentim de la mateixa manera, però el més important és que siguem nosaltres mateixos. Ser tu mateixa, no pot ser ningú que tu no ets.
Sí, molt bé, molt bé. Sabeu què ha passat? Que així sense adonar-nos-en hem arribat a l'última cançó. Ja les hem cantat totes. Ens en queda... Molt bé, molt bé. Ens en queda una. Ara estem fent això que fem els músics, que diu, ja hem acabat el concert, i llavors el públic diria, no, una altra. Però com que no hi ha públic, com que tots som músics, doncs ens ho direm a nosaltres mateixos, vale? Abans per això, farem uns aplaudiments, oi que sí? El primer aplaudiment de tots, sabeu per qui anirà? Per les vostres professores i professors que us han ensenyat tot aquest repertori. Un gran aplaudiment per ells. Molt bé, molt bé. Han tingut molta paciència, han treballat molt i ha sortit molt bé. Moltes gràcies. Segon aplaudiment de tot, per la banda de la Clica. Us els presento. Tenim en Pau a la bateria. Tenim en Marc al piano. Tenim l'Ignasi a la guitarra. A la Jessamí a la veu. I l'Oriol al saxo i al DJ. I en Joan, no? Un aplaudiment per en Joan, que estàs aquí dirigint-vos. Molt bé, gràcies. També hem d'aplaudir clarament en Manu, que està dalt, que controla tot el so. Mireu com saluda. Al seu costat tenim en Dani, que en Dani mou totes les llums, mireu com les mou. Alça-la tu. I aquí, al nostre costat, tenim l'Oriol, que està fent l'streaming, que ens està posant les càmeres de tot. També un aplaudiment per ell, sisplau. I per aquí fora hi ha l'Edu, de la Casa de la Música, que ho ha organitzat tot. Així que un aplaudiment també per l'Edu. Ah, mira, la tenim allà. Moltes gràcies. Perfecte. Ara sí que sí, ens anem a fer l'última. Abans, per això, un aplaudiment més fort de tots, el més fort per tots vosaltres que ho heu fet perfecte.
Perfecte. Ara anem a l'última, la clica, amb tota l'energia que pugueu. Esperem que vosaltres us ho hagueu passat bé. Ens veiem a la propera. Moltes gràcies.